Hola, bon dia. Feliç diada de Sant Jordi, que avui ho és, encara que estem confinats, espero que poguéssim celebrar-ho. I el que vull fer avui és recomanar-vos un llibre que vaig veure l'entrevista de l'escriptor a la tele i em va causar molt bona impressió i vaig comprar immediatament. Un llibre que m'ha encantat, és fàcil de llegir i que es diu Viatge al País dels Blancs, de Ousmane Oumar. Explica la història de com un xiquet de 13 anys que vivia feliç al mig d'un país de l'Àfrica veu un avió al cel i li diuen que ve del País dels Blancs. I llavors el seu únic anhel és arribar a aquest País dels Blancs per a veure què hi ha que pugui fer volar avions que no n'havia vist mai cap. I totes les coses que li passen al camí. I quan arriba al País dels Blancs se'n dona compte que no és cap meravella. És un llibre molt bo que us recomano de lectura a partir d'avui. Moltes felicitats avui a tots els Jordis i salutacions. Adeu.